Mariano Rajoy y el PP representan a la burguesía opresora que ha creado todo este malestar social, y creo que como movimiento 15M indignados tenemos la obligación de ir a protestar contra lo que llevamos meses protestando. Per plorar la mort de l'estat del benestar. Espera a tothom que està a la seva casa avui dissabte pel matí que surti al carrer contra la visita de Mariano Rajoy i del Partit Popular per protestar contra un dels principals actors d'aquesta mort. Aquesta és la democràcia de Mariano Rajoy i del Partit Popular. Això és un enterrament respecte. Més policia i més educació. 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 Fora fascistes i fora capitalistes! Mariano Rajoy és un dels principals actors de la mort de l'estat del benestar. No permetrem que l'estat del malestar sigui trepitjat per corruptes. Fora l'educació i sanitat!